Can Joan de Saigo sempre ha estat aquí. Al llarg dels seus més de 3 segles d'història, Can Joan de Saigo ha sabut mantenir viva la riquesa del llegat gastronòmic de l'illa i s'ha convertit en un referent social i cultural de Mallorca. Cal tirar la vista molt enrere, remuntar-se l'any 1700 per conèixer els orígens de la seva història, quan era una sucursal de les Cassis de Neu i es dedicaven a la venda de gel i aigua obtinguda a les muntanyes de la Serra de Tramuntana. Can Joan de Saigo és un dels establiments més antics d'Europa i compta actualment amb 3 locals a Palma on se serveixen diàriament deliciosos gelats, ensaïmades, xocolata... Un local emblemàtic que ha sabut conservar les tradicions de Mallorca, mantenir les receptes de rebosteria de tradició ancestral, conservant sempre intacta la seva essència al llarg dels 3 segles d'existència, tot traspassant les nostres fronteres.